Vale, doncs vinga. Per introduir així una mica la xerrada d'avui, els qui no ho sapigueu, és una xerrada que està dintre d'un cicle de 4 xerrades que hem muntat des de Follets aquest curs, amb ganes d'explicar a tothom qui volgués una mica més a fons una mica la mirada, aspectes concrets de la mirada pedagògica que tenim des de Follets. I avui ens acompanya el Pau, que és un dels històrics fundadors de Follets, coneix el projecte com ningú, ha estat acompanyant aquí a Follets molts anys, a més té formació com educativa i sempre ha tingut molt interès per la natura salvatge i com les persones ens relacionem amb la natura salvatge. I en això hi ha el tema de com gestionem el risc, no? I com acompanyem les criatures en situacions que poden ser de risc, com ho vivim com les adultes, com ho viuen elles. I ens semblava un tema com molt interessant i que a més a Follets el tenim com potser més present que en altres espais i per això l'hem convidat. Molt bé, doncs moltes gràcies. Bueno, em fa moltíssima il·lusió. Molts anys venint cada matí aquí, no? Ara feia temps que no venia. Soc el Pau, estic vivint aquí a una masia, a Sant Pere. I res, o sigui, és curiós perquè, clar, he vingut amb la meva filla i el meu fill, que el projecte de Follets va néixer per ella. No només per ella, però inicialment per ella, no? Perquè tocava començar a P3, no ho vèiem clar per molts motius, i ens vam embolicar amb una altra família i vam acabar muntant això, no? Llavors jo, i ara parlo una mica més de mi, no? Però jo sempre havia tingut molt interès en el tema de la natura, sempre l'he tingut, llavors la idea de l'escola al bosc sempre la tenia molt en ment, i a raó d'estar aquí, en aquesta zona, que és una zona amable a nivell de bosc, doncs va sorgir la possibilitat de tirar-ho endavant, no? Llavors, ja des d'abans de muntar Follets, el tema del risc, de la percepció del risc, de com els adults interactuem amb el risc quan tenim criatures, perquè quan tenim criatures el nostre món canvia, no? Les nostres relacions canvien i tot el que fins abans de tenir criatures potser ni ens ho plantegem o ho veiem d'una manera molt diferent, quan tenim criatures de cop i volta moltes coses es trastoquen. Una d'elles és el risc, no? I surten de dins, en els pares, a les mares, en els avis, a les àvies, surten tota una sèrie de pors amagades que estan allà i en la criatura se'ns en van cap allà, no? Llavors, diguéssim que el tema del risc és un tema que jo sempre l'he tingut present ja des que va néixer la meva primera filla, no? Llavors, no, a tall d'anècdota, doncs quan... Perdona, Uma, que et citaré unes quantes vegades, no? Però, bueno, i a tu també. Ella tenia, no caminava encara, ella gatejava i per tant no tenia ni un any, no? I estàvem passejant per Barcelona, a Sarrià, al barri de Sarrià, i ella era molt curiosa, ella era gatejant per tot arreu i llavors nosaltres no portàvem un cotxet ni res i estàvem enmig d'un carrer i ella estava a terra. D'entrada, que una criatura a terra a la ciutat ja genera alarma social, no? Però nosaltres ho vivíem tranquils perquè no passa res. Sempre ens hem embrutat, tant si és a la ciutat com si és al bosc, i ja està. Però en aquell dia estava jo i la meva companya i ella va començar a gatejar en direcció cap a una banda del carrer i anava fent. I nosaltres estàvem allà, mirant, estàvem asseguts, estàvem xerrant i ella anava fent. I cada 30 metres es parava i girava i ens mirava. Nosaltres la miràvem i seguia endavant, un carrer llarg, i al final va girar. I ja la vam perdre de vista, no? I va girar a Barcelona, en una ciutat, i nosaltres ens ho miràvem de dir, ostres, fixa't, com és que ha fet això, no? Al final ja ens vam aixecar i vam anar a la cantonada i ella havia anat seguint, gatejant per la vorera. Clar, era un carrer tranquil, però bueno, que a mi això va ser una anècdota que la vam anar recuperant amb el temps, de dir, ostres, què significa l'autonomia, què significa el risc, com reacciono jo quan la meva criatura fa alguna cosa que surt del que jo considero que és segur i com això condiciona què fa la criatura, no? Això com una anècdota de primer input de reflexió sobre el risc.
Un altre, te'l direm tu, segur, que és el meu altre fill, doncs ell quan... Aquí també es veu molt el caràcter. O sigui, una cosa interessant d'observar les criatures amb la perspectiva del risc és veure el caràcter innat de cada criatura. Les criatures tenen un caràcter innat, després la socialització els porta cap a un lloc, però hi ha uns caràcters, no? Doncs ell, amb un any i mig, a una finca que hi ha aquí al costat, que hi ha una granja, que hi anaven molt i que s'estava en fase de reconstrucció, no, aquí darrere, cantonal. Doncs hi havia uns andamis, unes bastides muntades perquè estaven fent obres. Doncs jo estava allà un dia de dinar, hi havia molta gent, i era un dia que hi havia una jornada col·lectiva de feina, i ell, que ja sempre ho ha fet, va començar a escalar a la bastida, a l'andami. I jo estava assegut i m'ho mirava, perquè jo ja el coneixia, jo ja sabia qui era el meu fill, no? Però hi havia tota gent que no sabien qui era ell, ni sabia que jo era el meu pare, que estaven posant-se les mans al cap, dient, però què està passant aquí? Com pot ser que hi hagi una criatura d'un any i mig escalant una bastida i no hi ha ningú aquí, no? I al final estaven tan nerviosos que jo em vaig aixecar i vaig dir, no patiu, és el meu fill, l'estic mirant i sé que ho fa de forma habitual. Però va ser un altre input de dir, ostres, com està reaccionant algú que no entén, que no sap, que no coneix, que potser no ha fet una mica de reflexió, i d'aquí una mica la reflexió que jo he anat fent en relació a aquestes percepcions sobre el risc, no? I com el risc és una font d'aprenentatge per les criatures i pels adults, principalment. Llavors, res, jo vinc de fer la carrera d'Història, ara estic fent de profe de Socials, no? Llavors, a mi a la carrera el que em va agradar més va ser la prehistòria. De llarg, no? Bàsicament perquè vaig descobrir que tota la nostra història havia sigut prehistòria. I llavors ens vam dir, ui, doncs aquí hi ha alguna d'aprenentatge, no? Si fa tants pocs milers d'anys que vivim com vivim avui i tants milions d'anys que hem viscut d'una altra manera, he de saber més com es vivia, no? I, bueno, a raó d'investigar i conèixer-ho, doncs, al final, l'aprenentatge que jo vaig treure, o que he tret, i que intento aplicar a la meva vida, i que també l'intentaven portar a follets, és a dir, si com a espècie hem viscut en una vida precària, dura, difícil, exposats als elements, exposats a les dificultats, i com a espècie hem tirat endavant, hem sobreviscut, i per tant avui estem no sé quin dia és, 2025, estem aquí fent aquesta xerrada, és gràcies. Som 30. 30 de març. Estem aquí fent aquesta xerrada, és gràcies bàsicament als nostres avantpassats que van aconseguir tirar endavant en aquesta vida tan difícil. Una vida que estava constantment exposada al risc. Llavors, si en aquella vida tan dura les coses van funcionar bé, en una vida actual molt més còmoda, les coses han de funcionar encara millor, no? A nivell de risc, a nivell de perills, a nivell d'aprenentatges, a nivell de reptes. Però, clar, ens trobem que la societat ha canviat molt i la societat actual és una societat molt abocada al confort, molt abocada a les comoditats, on diguéssim que tota la part de l'autonomia, el repte està molt limitat, no? Tant per les criatures com per nosaltres. I hi ha una part d'aprenentatge vital que sorgeix de l'esforç. L'esforç que fan les criatures en superar certs límits és el que els dona la capacitat, l'autoestima, per després anar creixent amb una base sòlida. Llavors, si la societat actual capa constantment aquestes oportunitats de repte, doncs està posant una mica fre al desenvolupament de les criatures, no? Clar, llavors ens trobem que arribem amb adolescents, jo ara que treballo amb adolescents, que no s'han exposat mai als elements, que no han tingut mai un repte, que no han viscut mai una situació que comporti un cert risc. Clar, són adolescents que en un moment en el que han de trencar límits, ho trenquen d'una manera que no tenen uns aprenentatges de base que els hi permeti fer-ho amb una solidesa o amb una consciència necessària, no? Aquí falla alguna cosa. Llavors, la pedagogia del risc el que diu és, si treballem des de casa i des de les escoles aquesta visió positiva de les oportunitats que ens dona el risc, a la llarga, quan els adolescents busquen confrontar i busquen trencar límits, ho faran des d'una posició més sana, més controlada, que no
quan no ho han pogut fer i llavors busquen el límit d'una manera més insana, més destructiva i amb un grau de perill molt més elevat. No? Llavors aquí una mica la meva reflexió. Llavors, coses molt senzilles. Típiques reaccions dels adults quan hi ha situacions de risc, no? Pues cauràs, i ja li estàs dient, no? Vigila que cauràs, això no ho facis, et faràs mal, pots fer mal, no tens edat per això. Són reaccions típiques que sentim constantment al parc. Si tu estàs assegut i escoltes al parc, tot el rato sents això. I veus un pare o una mare que està patint tota l'estona de parc, quan l'estona de parc hauria de ser una estona agradable, és una estona de jugar, és una estona d'expansió, no? Doncs no, és una estona, es converteix molt sovint en una estona d'anar tallant. No, això no, això no, això no, això. I a més, no només anar tallant, sinó que tu ja li estàs dient a la criatura cauràs, tu ja estàs anticipant, tu ets visionari, tu estàs veient el futur, i tu més estàs veient que et trencaràs la cama i que haurem d'anar a l'hospital. Llavors, tu ja fas aquest esforç de salvar la vida del teu fill que caurà de mig metre en un entorn, en un terra de sorra i es morirà, no? Doncs això és la reacció típica i que la sents constantment a tot arreu, no? I tant de pares com de mares com d'avis i àvies, no? Llavors, aquí, pànics, crits, corregudes, és que no, o sigui, us veieu tots i totes, no? I també nosaltres mateixos, no només la gent del parc, sinó que nosaltres a casa també ho fem, no? A vegades, si a casa hi ha parella, doncs un ho fa més amb un tema, l'altre fa més amb un altre tema, no? Hi ha com aquestes reaccions. Però també és interessant veure les reaccions de les criatures davant el risc. Molt sovint, quan una criatura cau a terra, s'ha fotut una trompada, està aprenent a caminar, molt sovint, clar, no sempre, però molt sovint, està quieta i mira. I el que està fent és mirar com reacciona l'adult. Si tu no dius res, és molt probable que aquella criatura es torni a aixecar i segueixi. Si gira, perquè busca el referent, la criatura això ho té automatitzat, busca el referent. Si el referent ja fa una cara de pànic, molt sovint la criatura entra, se li indueix un plor. Llavors, és curiós veure com, a vegades, en situacions en les que no hi ha un risc de vida o mort i simplement hi ha una petita caiguda, una trompada, la criatura acaba generant un cert drama amb alguna que no era drama. Per què? Perquè el seu referent, el seu pare, la seva mare, ha generat una mica aquest ambient, no? I... Mira l'adult com per saber quant de greu és. Exacte, busca el límit, busca la referència. Això és greu o això no és greu? I això d'una banda. D'una altra banda, la criatura, si automàticament, quan hi ha aquesta possible situació de risc, se'l frena, això li genera una frustració, també. Jo vull fer no sé què. Doncs no, això no toca, això no ho facis, no? Perquè pots caure. Doncs això genera una frustració. Una frustració de dir no puc fer alguna cosa que jo tinc l'impuls de fer. Clar, això no és positiu per al seu desenvolupament, perquè acaba interioritzant de això no ho puc fer. Hi ha un fenomen que es diu la indefensió autopresa. Això és psicologia, que és quan et diuen molts cops que no facis alguna cosa, que no pots fer alguna cosa, tu automàticament abandones les ganes de fer això. És negatiu, això. Llavors, el que els hi hem d'afavorir és que visquin el màxim d'experiències possibles perquè en puguin extreure aprenentatges. Evidentment, aquestes experiències, nosaltres com a adults, les hem de regular. Nosaltres hem de decidir quines poden viure en cada moment i quin risc pot tenir cada experiència en cada moment. Finalment hi ha el que és l'efecte Pigmalió, que això a les aules es veu moltíssim, però també a casa, és que tu ja estàs pensant que passarà no sé què, tu ja estàs pensant com a adult que la meva criatura farà no sé què, per tant jo ja ho freno d'entrada, ho anticipo, i això el que genera és que precisament la criatura entri en aquest bucle, no? Llavors, com a adults tenim la responsabilitat de no condicionar tant a les nostres criatures. Això no té res a veure amb deixar-los a la babalà, no. Llavors, ara entro pròpiament en el que és el treball del risc, no? O sigui, pedagogia del risc bàsicament és l'aprenentatge, la transmissió d'aprenentatges i de cultures que fem a partir del possible risc. El risc és la possibilitat que passi alguna cosa. Això és el risc. La possibilitat que passi alguna cosa. I aquest alguna cosa no sabem si pot tenir conseqüències fortes, fluixes, simplement és la possibilitat. Llavors, treballar en la possibilitat ens dona una oportunitat de creixement i de foment de l'autoestima
molt important. I al final, el que busquem, i jo crec que un dels eixos pedagògics de Follets, a Follets no es parla de felicitat. No es busca la felicitat dels infants, es busca el creixement, l'autoestima, la força, la confiança, la comunicació, el desenvolupament. Per què ho dic, això de la felicitat? Perquè vivim en una societat que constantment es diu no, jo vull que els meus fills siguin feliços. La felicitat és circumstancial. Quan una criatura vol fer no sé què i tu li treus alguna cosa perquè no toca, estàs tallant la felicitat i doncs a vegades li has de frenar. Per tant, la pedagogia del risc el que busca és el creixement de criatures fortes i autònomes. Fortes no en un sentit físic, sinó en un sentit de capaces, no? De desenvolupar la capacitat. Si vols que la teva criatura tingui un bon desenvolupament motriu, doncs li has de deixar que caigui, li has de deixar que corri, li has de deixar que ensopegui, li has de deixar que rodoli, perquè això li dona aprenentatge del seu propi cos. Si li frenem constantment, aquest aprenentatge el farà d'una manera molt més pobra i molt més lenta. I això a la llarga no els afavoreix. Sí? Llavors, situacions de risc n'hi ha moltes. No? Perquè risc sona sempre amb alguna catastròfic, però anar en bici té risc. Aprendre a anar en bici té risc. I què? Deixarem d'ensenyar a anar en bici? No. Al contrari, volem anar en bici perquè no volem gastar tanta benzina. Llavors, hem d'ensenyar. Nedar té risc. No és el mateix risc anar en bici que nedar. Per tant, aquí, en el nedar, hem de posar un focus molt més fort perquè el risc és molt més elevat i la possibilitat de que passi alguna cosa greu és molt més elevat, però té risc. No nedar té més risc. Però no aprendre a nedar té més risc. Llavors, què farem? Sempre amb manguitos? No, doncs mica en mica hi ha aquest treball, no? Conduir té risc, però no només aquestes coses que associem sempre a lo físic, a lo motriu, sinó que, faig un salt en el temps, enamorar-se té risc, no? Enamorar-se té risc, perquè t'enamores, t'il·lusiones i tens un xasco, no? I et fa mal, i tens dolor, doncs té risc, no? Perquè al final la vida és risc. El risc forma part de la vida i no l'hem de rebutjar, sinó que l'hem d'acceptar. No vol dir que el busquem. Hi ha gent que té un impuls molt fort a buscar el risc. Precisament la gent que té un impuls molt fort a buscar el risc, com més se'ls hi ha capat, més el buscaran. I el buscaran més des de la imprudència. Per tant, quan abans treballem el risc, més prevenció fem de cara al futur a buscar amb les conductes de risc, que es diu avui en dia, no? Sobretot amb gent jove, adolescents ja més crescuts, no? Per què? Perquè ja han pogut experimentar tot això. Faig una mica una vomitada, després ja xerrem una mica, eh? Llavors, hi ha una cosa que es diu el procés de poder, que és que biològicament les persones, precisament per aquesta experiència de la nostra prehistòria, bàsicament tenim un impuls que és que necessitem tenir metes. La gent necessitem tenir metes, objectius. Aquesta meta requereix un esforç, no? Caminar és una meta per una criatura. De cop i volta se n'adona que el món se li obre, se li expandeix al món. I la criatura està encaparrada amb que vol aprendre a caminar. Cadascú al seu ritme, però és la seva meta. Necessita un esforç, significa que necessita provar i necessita un èxit, aconseguir-ho, no? Tot això és el procés de poder. Quan aquest procés de poder, que són aquests 3 passos, són exitosos, per tant hi ha un èxit, això dona una confiança i una autoestima a la persona que pot desenvolupar. La societat actual ens capa molt, aquest procés de poder. Constantment no ens deixa que ens enfrontem a tenir metes significatives. No vol dir només individuals, també grupals, no? Pues familiarment, col·lectivament, no? Volem aconseguir això. Si se'ns capa molt això genera malestar psicològic. Per això també avui en dia vivim en una societat que hi ha tant malestar psicològic, perquè la gent no s'enfronta a metes realment significatives. Sí, clar, anar a treballar és una meta, però ho fem obligats i una mica perquè ens toca pagar factures. No és una meta significativa. El que és una meta significativa és criar una criatura i fer-ho des d'una certa autonomia. Una meta significativa és construir-te la casa. No tothom construirà la casa i no passa res si no te la construeixes. Em refereixo que hem de tenir metes que siguin una mica potents a la vida, no? La pedagogia del risc ens dona oportunitats
de que es puguin treballar aquestes metes significatives, no? Per què? Perquè automàticament el que és un risc s'associa a alguna cosa perillós, difícil, que té un repte, doncs vinga, anem a ajudar-los, no? Llavors, com ho fem? Ara hi ha coses més pràctiques i després fem una mica de debat. Clar, d'entrada, o sigui, el punt principal és que nosaltres, com a pares i mares, la responsabilitat principal és nostra. Llavors, pedagogia del risc ha de sempre portar a sobre que qui posa els límits som nosaltres, no la criatura. Qui marca la pauta som nosaltres, no la criatura. Qui diu si ara sí o si ara no som nosaltres, sempre, en tot. Això no té res a veure amb coaccionar ni amb oprimir. No, al contrari, és posar el context, el marc i dir, doncs això ara això es pot fer i ho podem fer així d'aquesta manera. I després ja anirem expandint, no? Això per què ho dic? L'èmfasis en que l'adult és qui assumeix la responsabilitat i posa el límit. Perquè últimament també hi ha hagut una tendència social a menysvalorar una mica el paper i la responsabilitat de l'adult, criticant les generacions anteriors de pares hipernormatius, hiperdurs, i anant una mica per un efecte pèndol a una situació on no es vol posar límits. No, és un error. Les criatures necessiten límits perquè és el que els dona seguretat. Quan ella caminant ens mirava, ens estava buscant dient on està el límit. Ens estava mirant i ens deia, nosaltres en aquell cas, va haver un moment que li vam dir fins aquí. I això els dona seguretat. Per tant, alerta en confondre deixar fer i respectar el ritme de la criatura i els seus interessos amb no posar límits quan toca. Tant si hi ha una situació de risc com si no hi ha risc. Al final, el tema dels límits, soc molt pesat amb la prehistòria, però té una funció molt bàsica, que és la supervivència. O sigui, en un entorn de supervivència, les criatures han d'obeir als adults, perquè els adults saben què s'ha de fer i tenen l'experiència. Llavors, tu en una situació de supervivència, tant a la prehistòria com avui en dia, tu no pots fer una assemblea amb les criatures i dir, bueno, què farem ara? Ens estan atacant, què farem? No. Hi ha una gent que sap, fruit de l'experiència de l'edat, i per tant té un poder i l'ha d'exercir amb responsabilitat. I això és així. I això no té res a veure amb que tu no puguis tenir un diàleg i un escoltar, de dir, bueno, doncs ara hem de fer això. No et ve de gust? Bueno, doncs em sap greu, però això és així. Ja t'ho explico. Per això i per això. I potser més endavant, d'aquestes 4 coses, 3 ja no hi seran. I potser més endavant tu començaràs a poder tenir més veu, més vot, però que no ens hem d'oblidar, no ens hem de confondre amb qui... També perquè si no ens estem enganyant. O sigui, els adults tenim poder respecte als nostres fills i filles. Qui es pensi que no s'està enganyant a si mateix i no està ajudant a la seva criatura. Després, fent el salt a l'adolescència, ens tornem a trobar amb adolescents que han invertit els rols a casa perquè des de casa no hi ha hagut aquesta claredat. Per por, per desconeixença, pel que sigui. No entrem aquí, no? Llavors, com actuem? Davant d'una situació de risc que potser nosaltres l'hem afavorit, o que potser ha sorgit l'adult, primer observa i diu, quin és el context? Estic jo sol amb la meva criatura i és un context controlat o estic jo sol amb 10 criatures més? Perquè llavors canvia, la meva actuació com a adult canviarà, perquè la meva capacitat de control també serà molt diferent, Aquí Follets constantment s'avalua, On estem? Estem aquí. Aquesta zona de bosc, quin risc té? Estem allà. Aquí està amb qui? Com estan les criatures? Quina activitat estem fent? Però això a casa és el mateix. Llavors, quan hem analitzat aquest context davant d'una situació, a l'adult el que ha de fer és modelar. La criatura busca sempre la referència i busca algú que li ensenyi. A vegades hi ha criatures que ja proven, però tant si proven com si no proven, l'adult està allà per modelar. Modelar vol dir que tu exemplifiques allò. Mira, doncs això es fa així, t'ho explico, mira, primer això, després... I vas modelant. El modelar els ajuda perquè a ells els dona una referència. Una referència de com es fa la cosa, Seguir observant i llavors, molt important, saber posar el moment d'estop. Agafa el mot perquè et caurà, te'l tirarà. Perfecte.
l'adult decideix quan s'atura l'activitat, no? Si tu veus que la teva criatura està fent insistentment una cosa, tu estàs allà, però arriba un moment que ja el veus cansat, que es comença a arrossegar, que llavors ja el risc comença a augmentar, doncs tu pares la situació. Arriba un moment que tu dius, ara prou d'això. Pot ser que aquí hi hagi un enfado, sí, però com que tu ets adult dius, bueno, doncs ara ja et veig cansat, ara passa això, ja seguirem un altre dia, no? És a dir, l'adult marca l'inici i el final de l'activitat. Sembla com si visquéssim ara marcant tot el dia activitats, no. Això és el dia a dia fluid de la vida, Però que tenir aquest punt d'anàlisi de la pedagogia del risc, jo crec que ens ajuda a aprofitar més les situacions espontànies que passen, no? Llavors, evidentment, ser capaços de reaccionar si hi ha alguna mà, si algú es fa mal. I reaccionar, i ara entro a la part més interessant, que és com reaccionem els adults. Reaccionar sense entrar en pànic, que és un dels grans errors, perquè llavors el pànic es traspassa a les criatures. Llavors, com a adults hem de constantment... La criatura ens obliga a pensar què em fa por, no? Hi ha pors que són lògiques, no? Em fa por que el meu fill es faci mal, és normal, és sa, també és necessari per la supervivència. Jo he d'estar atent a les meves criatures, però he de veure com transmeto jo aquesta por. Si és una por que em bloqueja, jo sempre, als meus fills sempre els he dit, hi ha dos tipus de por. La por que et fa estar despert i actiu i atent, i la por que et bloqueja i et guanya. Tu com a adult has de saber veure quina por t'està actuant en cada moment, no? Perquè una la podem entendre com positiva i l'altra com negativa. Hem de tendir a que sigui la positiva. Això requereix un esforç de reflexió conscient i un diàleg amb la parella, si tenim parella, amb els avis, si tenim avis que ens ajuden, no? Perquè nosaltres també els hi podem dir, podem tenir uns criteris molt clars, de dir, doncs mira, fem això així, però després quan deixem la criatura amb els avis, canvia tot, no? Llavors aquí hi ha un diàleg molt interessant, no? De dir, bueno, i aquí tampoc no es tracta d'imposar als avis el nostre criteri, perquè llavors també, l'opinió personal, mediatitzes molt la relació que s'està creant amb els avis, i això tampoc jo crec que no és del tot sa. Però sí que tu has de poder-li fer la reflexió a l'avi o a l'amic o qui sigui, de dir, espera't un moment, aguanta't els nervis, observa una estona més. Hi ha tant risc real o tu ja estàs actuant per impulsivitat, no? Doncs espera't una mica, espera't, quan ja no puguis més, doncs ja està, interactua, respira, no? No només quan no puguis més, sinó quan sàpigues com actuar, no? La diferència entre la por i la por sana, jo li dic és la prudència, no? Tu, quan ets prudent respecte a una cosa, dius, vale, jo vull saltar d'aquí a allà, i em fa por no arribar, no? Em puc bloquejar o dir, vale, puc ser prudent, vull saltar. Si faig el pas, que al final és la meta que tu deies, no vull saltar perquè la meva meta és arribar allà, com ho puc fer per saltar d'una manera per aconseguir l'objectiu? Doncs la prudència i aquesta por no és paralitzant, és mobilitzant, et porta a buscar recursos que tu necessites per saber com saltar, com aconseguir l'objectiu de manera sana i acabar amb l'autoestima que tens. Al final, el nucli de tot, d'aquesta xerrada, és la proposta a viure vides actives i no estar tancats a casa. Llavors, Follets del Bosc és una materialització d'aquesta vida activa en tots els sentits. Però això també pot ser a casa. Llavors, sortir de casa, fer coses, viure aventures. I aquí també a mi m'agrada connectar molt de dir, ostres, gràcies a jo tenir fills, he acabat fent coses que feia molts anys que volia fer, però que parar per bé i per fer no feia. O que jo quan era petit no havia pogut fer. Doncs gràcies a tenir fills és que n'he fet un munt. Però també perquè jo m'he ficat amb ganes, amb cara de dir, doncs anem a viure aventures. I una aventura pot ser una cosa hipersenzilla, però la cosa de viure vides actives i buscant aquest estímul, aquest repte, aquest jugar, al final fa que tots ens ho passem millor. I a nivell familiar també suma. I no només familiar, a nivell col·lectiu, perquè al final, per exemple, Follets del Bosc és la suma d'esforç col·lectiu, bàsicament. Vull dir que jo hagués pogut ser un flipat de les escoles del bosc, però si jo no m'hagués pogut sumar i fer pinya per un repte amb més gent, no ho haguéssim aconseguit. Llavors, el nucli és això, buscar aquesta possibilitat, no? I el risc
no només ens ho dona el risc, moltes coses ens donen la possibilitat de tenir vides interessants i actives, però el risc, doncs bueno, a mi em feia gràcia. I mira, i aquí estic. Bueno, llavors no diré res de follets perquè segurament ja us ho han explicat, no? Però que aquí passen moltes coses. La gràcia és que amb tants anys que fa que hi ha hagut follets, no ha passat mai res greu, res de res, sí, un nen que s'ha trencat el braç, però és que se'l trenca cada any, va a l'escola del poble i cada any se'l trenca, vull dir que se l'ha tornat a trencar i és que és un clàssic, ja sabem qui és, saps? Vull dir que no és el bosc ni és el risc, saps? És el braç. És el braç i és els seus ossos, no? Però vull dir que no posaré més èmfasis en follets perquè ja... L'únic que diré és que sí que quan tu fas l'exercici pedagògic de viure el risc des d'aquesta visió, sí que li treus partit, li treus suc. I no és que haguem d'estar traient suc constantment pedagògicament de tot, sinó que seria pesadíssim, jo també vull descansar, saps? Però que sí que en petits moments doncs tu fas el petit esforç de dir, ostres, va, a veure què està passant aquí, per què he reaccionat així? A la propera que torni a passar això intento tal. Bueno, doncs aquí ja estàs fent un aprenentatge, sí? I llavors, exemples molt senzills, no? El meu fill, quan venia aquí, quan va començar a venir aquí, mossegava moltíssim, li encantava mossegar, no? Típic, hi ha alguns que ho fan més, ella no ho havia fet, però ell mossegava moltíssim. Clar, una possible reacció meva o dels acompanyants hagués sigut dir, no, això no es pot fer, no, està prohibit, no? Perquè tal, perquè qual... Però amb un altre, especialment amb un altre noi que era acompanyant, vam dir, anem a fer-ho d'una altra manera, anem a deixar que ens mossegui i anem a veure fins a on. I llavors treballàvem amb ell fins a on i el mossegàvem nosaltres a ell i ja es convertia una mica com en un joc, en un diàleg. Va haver-hi un moment que el seu interès per mossegar ja va passar, no? Però va ser interessant perquè vam dir, ostres, haguéssim pogut tallar-ho, aquesta conducta, molt ràpid, no hagués hagut cap trauma, perquè no s'hagués traumatitzat, però potser a fer-ho d'una altra manera li vam treure una mica de suc. I amb alguna altra criatura, algú que fa recurrentment, que és insistent, que molt sé què, tu dius, no, però ho tallaria perquè té un risc, però és que està aquí enganxat, en què vol fer això. Doncs com ho anem a fer per treure-li un suc, que hi hagi un aprenentatge, que també senti que ho ha pogut fer, que ho ha pogut experimentar, no? Exemples com aquests, jo crec que en podeu pensar molts, a casa, no? És que va al lavabo i fica mà a la mà al lavabo. Bueno, clar, doncs anem a veure, no? Bueno, no sé, jo us convido a que hi penseu, perquè al final també és divertit. Veus l'entorn i la casa ho veus de diferents maneres. No? Vas a veure què passa aquí, ja estàs buscant a veure si va cap allà, no? Bueno, doncs és diferent. I una cosa que m'acabo de recordar que m'agrada molt parlar és que n'hi ha un any i mig una cosa així, ens vam fer el veure què és perillós i què no, perquè l'Eric una mica com el teu fill, no? Que posava per tot, o sigui, era com hem de reestructurar les coses que ens fan por nosaltres. I vam anar per casa, nosaltres a 4 grapes, en plan, vale, això, si fa així, es trenques de vidre, no ho puc sostenir, vale, ho canviem. Això no passa res, ens hi pots posar la mà. I va ser molt guai veure-ho des de la seva alçada. Clar. A mi el que m'acaba de passar aquí és que he vist una branca molt punxeguda i ell hi anava a passar i abans de que passés he trencat la branca, ha passat i s'ha rascat amb la branca i aquí té la rascada. Efecte Pigmalió. Sí. Has provocat l'efecte contrari. Sí, és com si jo hagués provocat que es allò, Ella va notar l'energia i ja ho veuràs, papa, ja ho veuràs, ara què passarà. Sí, o sigui, les ironies sempre estan allà, llavors... Aquí, per exemple, que hi ha soques que no es tallen, però queda el monyón aquí i tal. I hi ha criatures, que són l'Eloi, ha caigut una mitjana de 10 vegades al dia amb la mateixa soca, i corrent, sempre, i plorant, sempre com... I dius, bueno, o sigui, la soca, i és que si treus la soca hi ha una altra soca, vull dir que hi ha criatures que necessiten trobar vegades amb això i aniran xocant, que hagin de fer el seu procés, com el tema del galceran, no? El galceran és la... Com es diu? Curial. Les fulles, que ens depèn de les fulles, i punxen molt. I hi ha moltes criatures que estan com en mal estat,
final acaben identificant què galtaran vale, vaig amb el peto, puc passar per on hi ha galtaran, no vaig amb el peto, ja vigilo per on passo. Els dona unes eines, una consciència d'on estic, com moure'm, és un aprenentatge per superar el malestar que pot suposar una situació de risc, de tallar-me o fer-me mal amb un galtaran, no? I és com l'aprenentatge aquest de les branques. Jo també com a compi a vegades m'ho he trobat molt, a dir, ui, això està molt emboscat i a vegades ho he volgut netejar i tal, però també veig que això, que a vegades està bé netejar una part de bosc perquè tinguin certa comoditat, però llavors te n'adones que has netejat un espai que té bonic i que llavors Se'n van a l'altra banda. tenen ganes de trobar-se amb l'esbarzer, amb el no, i vull dir que el bosc ja brinda una mica tot, llavors al final cada criatura. I ara una pregunta. En situacions que es doni el contrari, no sé, Jo tinc la mateixa pregunta. O anem a la piscina i al principi li costa molt com tu encoratjar-lo, va, atreveix-te, no? A vegades és difícil, perquè no saps com, bueno, fes-ho tu o... Bueno, hi ha la part del caràcter, no? I el ritme de cada criatura, que aquí també no es pot forçar. Clar, no ho sé, però o sigui, jo crec que com més actius veuen els pares, doncs, com a mínim el referent és un referent actiu. Però clar, el ritme de cada criatura o l'interès de cada criatura per hi ha coses concretes, per exemple, l'aigua a vegades és algo també que genera... Bueno, allà també la criatura t'està expressant alguna cosa. Va, jo no forçaria a res. Bueno, no forçaria i a la vegada també jugaria, provaria. Dir, què passa si fico aquí una mica? Clar. No en aigua congelada, però a veure com reacciona. Vull dir, que aquí també hi ha una part, sempre que ho facis des del joc, o sigui, jo som molt partidari de que com més jugues, menys drama és algú. Llavors, doncs bueno, aquest diàleg, no ho sé. Però clar, hi ha una part molt del caràcter. I no només als adultes, sinó també jo crec que, bueno, algo que es parla molt, que no hem parlat abans de les portes obertes, però en anglès diuen el peer learning, però és l'aprenentatge entre iguals. Llavors, si tu tens la teva criatura molt amb adultes o amb altres xiquis en espais molt tancats, però si la teva criatura té com a referent, a mi em passava amb la Tanit, la Mercè sempre ha sigut més físic i la Tanit al principi no ho era tant. I jo pensava, ostres, a veure, que vagi follet del bosc, a veure si així coneix, i ha sigut així, saps? O sigui, de veure que llavors té referents d'altres xiquis pescant, no sé què, i ella llavors també ho fa, perquè si veu un altre xiqui fer-ho és com, escolta, exacte, és molt interrogant, jo també podria, no? I llavors també poder animar-los, no pressionar-los, però... Bueno, però ho has Ja s'ho m'ha anat també a indagar una mica d'on ve aquesta por. És por a fer-ho malament? És por a... Saps com una mica d'on ve? Donar com confiança, no? És que tu pots. O intenta-ho, i potser no pots i no passa res. Intentes escalar una cosa i no pots, no passa res. Però intenta. O sigui, jo crec que l'interessant és fer-se les preguntes, no? Un mateix, de dir, ostres, perquè al final també són esponges, llavors tot el que hagin... O sigui, cada dia veuen i van veient com tu fas les coses i com tu parles. Molts cops ens pensem que només en el parlar transmetem, però les cares també... Hi ha molts detalls sutils que potser no en som conscients i ells ho van interioritzant, no? I també obrir una mica el focus. Potser quan són tan petits, el focus principal està a casa, no? Però la que ja són una mica més grans, el focus també s'obre una mica. Si hi ha molta relació amb els avis també són un referent important. Dic els avis, o els veïns, o els amics que tinguis. Però també intentar veure una mica aquests referents més propers. Jo volia dir una cosa en quant a això, de com aconseguir aquests objectius, no? Que al final tenir aquesta conducta de sortir de la zona de confort, d'alguna manera té a veure amb això que dèiem de les metes, els objectius de l'autoestima. Jo un exemple que m'agrada molt quan estava en una altra escola, va haver-hi bueno, el Jordi Mateu, no sé si coneixeu, un dia ficava l'exemple de com satisfer o no les nostres criatures quan es demanen coses, no? De no fer-los coses quan et demanen de papa, puja'm un columpi, o papa, és que vull apretar el botó de l'ascensor, puja amb tu, no? Jo és una que vaig ficar l'exemple i amb el botó de l'ascensor és un exemple que jo mai els he aixecat per apretar el botó de l'ascensor. El primer dia em van dir,
papa, aixeca'm, saps? I el segon dia dic, mira, no arribes, però el Marcel hi arribava, no? El retenint deia, no arribes, però estàs a punt d'arribar, no? Llavors, quan m'he arribat, com estàs ara, i arribo al menys 1. Següent, i ella s'esforçava per arribar al 0, saps? O sigui, i el següent quan arribava al 0, és que ja arribo al 0, no? I mai ha sigut un procés de frustració, d'enfado amb mi, perquè jo des del primer dia vaig dir, no, és que no pujaré perquè vull que puguis fer la cosa per tu sol, perquè quan hi arribis, ho podràs apretar. I per mi té una cosa que s'assembla a dir, doncs estic escalant, és que no arribo a aquella blanca, no? Jo quan he acompanyat a moltes xiques aquí, algunes que potser els pares o sense voler-ho, no? La criatura està gatejant i vol anar a buscar la joguina, li apropo la joguina, no? És com, bueno, està gatejant, ja arribarà la joguina, potser tarda 3 segons més, però que arribi, no? Que ho aconsegueixi per si sola. Llavors, quan aconsegueix les coses per si sola, en un dia que vol escalar el bosc, ella intentarà arribar en aquella branca i si no et dirà, David, és que no arribo i jo li diré, ostres, estàs a punt d'arribar, o si veig que hi ha alguna manera de, potser si fiques el peu aquí, potser la puc ajudar, potser prova de ficar els peus d'una altra manera, a veure si llavors arribes més amunt, doncs sí, però potser no arriba i dic, ostres, doncs potser no arribes, potser t'has d'esperar 3 mesos més i d'aquí 3 mesos ja arribaràs, saps? I llavors el dia que arriben, es giren i et miren amb els ulls brillants i et diuen, David, ja arribo, saps? O sigui, llavors és com, ja m'estic fent gran, estic sent capaç, no? És com això, aquesta... Bueno, aquí també hi ha la part d'anar una mica contra la immediatesa de la societat actual, no? Que tot ho vol accelerar i fer molt ràpid, bueno, doncs les coses molts cops són més lentes i ja està. Però llavors des de casa hem de sostenir, tot va arribant, al final la vida tot arriba. Home? Tot arriba, no? Però en cada moment la cosa que toca. Saps de què parlo? Tots sabem, no? Perdona, una cosa que deia el David, que a vegades ens dic que és allò de... Si pots pujar, pots baixar, no? Si puges sola, bueno, potser necessites la primera vegada suport per baixar, però si et pujo, necessites també que baixi, no? És com no pots fer-ho tota sola i a vegades... I això sí que va, per això, sí que a vegades a mi m'ha fet pensar que a vegades, des de, jo què sé, la gent que intenta pensar una mica, no vull sonar pedant, tothom pensa en els seus fills i tothom pensa en com els educa, alguna gent molt, alguna gent no tant, però a vegades passa que veus, també escoltes a gent que parla als seus fills i els acompanya i també a vegades entrem en una mena de llenguatge artificial que tampoc no cal que acabem allà. Criatura meva, ara emocionalment no puc sostenir la vivència que tu vols i necessites de pujar aquesta branca i et demano amablement que ho deixis per més endavant. Per un moment que toqui l'estona de cures... Exacte, i que el context adequat no sigui... Que tampoc no tendim a ridiculitzar-ho i fer com fórmules discursives, no? Que la cosa sigui fluida a casa, no? Amb les criatures i que ells també puguin dir ara no pugis aquí. I que el risc és que a vegades els adultes ens desconnectem de les emocions que sentim, perquè potser estem cansades d'aquest, o dir, mira, estic cansat i això no pot ser. Ja està, ràpid. Yo pensaba en lo que decías del tomar, de entender dónde está el cansancio del niño, ¿no? De la niña, que están, bueno, ahora podés. Y con los padres, con el adulto pasa lo mismo, que hay un horario, yo hay un horario que no puedo dejar que él asuma riesgos, porque apenas si puedo estar entendiendo de quién soy, tengo el DNI en la mano para dar mi nombre. Entonces no puedo dejar que esté, me pasa cuando cocino, que no puedo dejar que participe cuando estoy yo solo con él, y claro, yo sé que está el coso hirviendo, lo que fuera, porque es intenso y le encanta. Estamos de mediodía, puedo estar perfecto, con este mismo vocabulario. Vamos a entender que esto quema. Hay un momento en el que uno tiene que entender que el límite está en mí. Estoy cansado, no puedo. No te puedo cuidar bien ahora mismo. Estamos los dos cansados. Sí, ja està. Sí, i sense por a dir, no, ara no, ja està. Sense tampoc grans explicacions, no? Vull dir que sigui una cosa normal, vull dir que no hem de fer pèndol. Abans no es parlava de les emocions i ara només parlem d'emocions. Vull dir que ha de ser una cosa, al final,
O sigui, jo ara llenço unes preguntes i pues cadascú pues, que pensi, no? Pues, què passa quan estic cansat? Depèn de l'hora, no? Com reacciono davant d'una situació, com poso el límit o no el poso, o quan ja... Què em passa al cos quan veig un risc i com se m'accelera el cos, no? Això també és un exercici interessant de fer, no? Una reflexió interessant. I si a posteriori, un cop ha passat la situació, si també faig l'exercici una mica d'analitzar, vale, què ha passat aquí? Per què he reaccionat així? Per què li he dit que no d'aquesta manera? O per què li he dit que sí d'aquesta altra manera? Que tampoc no ho podem estar fent constantment, perquè hauríem de ser rics i no treballar, no? Però a vegades, algun dia ho fas, no? Doncs, bueno, com ho... Una mica convidar a fer una mica de revisió, no? O també fer el diàleg és molt interessant, no? Si estàs amb algú altre i veus, ostres, que jo això no ho aguanto. I l'altre diu, sí, jo això que ho aguanto, no? El diàleg aquest també, i intentar, és que a mi de petit mai m'havien deixat fer-ho i veig que reprodueixo el que va ser a casa meva, no? Vaig intentar, com a mínim, ser-ne conscient, no? I ara res, per acabar he portat com quatre tonteries, com per veure si... Estic triant de Superman. Uns ganivets pels nens, no? Clar, posat. Bueno, jo què sé, unes estisores, no? És un clàssic, no? Les de cuina fan més por que les de manualitats, no? Per tant, aquí el mateix objecte pot depèn del context o de com l'entenem, ja el vivim d'una manera diferent, no? Doncs bueno, és algo. Però, clar, després et trobes a criatures a primària que no les saben fer servir. Perquè et tallaràs, no s'han tallat mai, però no les saben fer servir. El foc és un altre clàssic, que en algunes criatures els genera una fascinació espectacular. Serà que som de la prehistòria. Per això de la prehistòria, sí. No, però que el foc també, de dir, quan a la casa els hi deixo jugar amb foc, bueno, doncs és que ja no és jugar, és ensenyar-los i després ja ells el manipulen, no? És un error pensar que ells fan sols. Al principi sempre estem nosaltres i els hi ensenyem, no? És increïble la capacitat que té. Jo he estat 6 mesos al Nepal fent i vaig estar sempre al mateix poble i una vegada ens van convidar a una festa hindú i hi havia tot de criatures d'entre 3 i 5 anys amb una mena de ganivets petitades així, amb uns ganivets que ficaven al peu per aguantar-lo, llavors sortia com una mena de pal, així, i d'això, entre 3 i 5 anys, afiladíssim, pelant patates, i en lloc de moure el ganivet, mouen la patata, que és tan diferent. Però uns ganivets, i ells movent la patata, anar això, i anar tallant, entre 3 i 5 anys, preparant el te elles, fent el foc, i preparant el te, que ja no es cremava ningú, els primers, de 3, 4, 5 anys, les de 3 potser portaven les branques, les de 4 ja les encenien, i les de 5 movien el foc, però totalment autònomes i allà cap adulta patia, o sigui, les adultes ja sabien que s'havien socialitzat amb això, és un coneixement que quan està en allà, les criatures estan permeables en això, nosaltres hem perdut una mica, no vivim amb aquests valors, aquestes maneres de fer i no sé què, i llavors és difícil que una criatura de 3 anys estigui constantment veient altres criatures de 4, 5, 6 anys utilitzar ganivets i foc i llavors socialitzi bé amb això, no? Amb el tema de ganivets, explica un poc, perquè la gent aquí se sorprèn com de... Aquí, per exemple, amb els ganivets, o sigui, al final són eines. Vull dir que nosaltres amb tot el que sigui risc pot ser una activitat física o pot ser treballar amb un material o una eina. D'entrada, si nosaltres coneixem l'eina, doncs millor educar-los en aquesta eina, no? Evidentment, si no coneixem absolutament res d'aquella eina, bueno, doncs primer, si volem, i ens ve de gust, doncs mirem com està. Si ens fot un pal que te cagues aquella eina, doncs no la tinguem i ja està. I ja quan sigui gran ja la farà servir. Però que s'ha de partir del sentit comú. Llavors, un ganivet que té la punta arrodonida i té aquesta part per protegir el dit, és una eina adequada per una edat. I un ganivet que té la punta així, és adequada per una altra edat. Però tots són eines, al final és el mateix.
el risc és semblant. Llavors, depèn de com ho treballis, no? Doncs arriba un moment que veus que la teva criatura fa servir el ganivet amb seguretat, amb confiança, i dius, doncs ara ja podem passar aquí, no? Això, si tu dediques una estoneta de temps amb la situació que sigui, fas l'exercici aquest de modelar, doncs mira, això es fa servir així, això es fa servir així, amb aquestes normes, amb aquests límits, en aquest context sí, en aquest context no. Després dius, doncs ara s'ha acabat l'activitat. Per què? Doncs perquè estàs cansat, perquè no toca, perquè no hi ha llum, perquè no sé què. Doncs les coses comencen a tenir un sentit i es comencen a treballar i a fer servir amb responsabilitat i el risc es minimitza, no? Clar, si tu mai de la vida les teves criatures han tocat material, el dia que ho toquin però tu no hi ets, el risc és molt més elevat. És nedar. És nedar, llavors la inversió que suposa treballar amb el risc, a llarg plaç el benefici és enorme, en qualsevol aspecte, no? Llavors, s'ha portat això, són els seus ganivets, no? A follets aquests, no? Perquè veiéssiu l'evolució. Però la següent evolució, que segur, quants anys tens? 9. Doncs ell ara ja fa servir això, però potser fa 4 anys que m'ho demana, no? Doncs ara, des d'aquest any, des d'aquest hivern, ha començat a fer servir. Per què? Perquè ja físicament ja té la capacitat, tal, no? És un procés, no? I més enllà de les eines físiques, aquestes més cridaneres, perquè això al final crida, i davant, si tu dones una navalla a la teva criatura, les altres famílies totes es posaran nervioses i diran qui és aquest pare o mare que dona ganivets al seu fill, no? Però us ensenyo Palador de cuina. una paella, no? El que tu deies. Una paella té risc, la cuina té risc, però és que la cuina és la base de la vida. Llavors, quan abans estan les criatures remenant, què fan? O sigui, bàsicament es passen el dia fent cuinetes aquí al bosc i pastetes. Llavors, quan fas la transició a casa, mica en mica, doncs comences pelant no sé què i arriba un dia que ja ajuntes això. I llavors tens criatures... O sigui, és interessant que han vingut ells perquè aquí tenim dues criatures que ja no són criatures, que ella ja està a punt d'anar a l'institut i que va començar a follets, i en les que potser entren a follets, no? I veure l'evolució. Clar, jo tinc alumnes de quart d'ESO ara, que tenen 15-16 anys. És que n'hi ha alguns que són molt aturats, no saben fer res no saben fer. No pot ser això, que uns adolescents no sàpiguen fer res. Estem fatal com a societat si no saben fer res. Per què no saben fer res? Doncs perquè no els han deixat. No els han deixat, no? La pregunta és com... T'has de tallar per saber que tallar-te fa mal? Sí, t'has de tallar. Perquè una vegada vaig veure un vídeo d'aquests per Instagram i tal, que era com rotllo coreano o així, i era un noi, un senyor, amb una nena que devia tenir 3 anys, que per ensenyar-li que no fiqués la mà a la porta, vale? A la juntura, diguéssim, que si es tanca doncs t'enganxes la mà, obria la porta, agafava un cogombre, al costat de la nena, agafava el cogombre, feia així, xac, i el cogombre es tancava. Llavors agafava la nena del braç i li acostava cap a la porta, com que em dia, ara t'ho faré tu. I la nena, clar, així. Llavors jo pensava, és un mètode gore ensenyar així, no? Però al final la nena aprendrà més si un dia ella sola s'enganxa un dit, no? Que fer-li aquesta cosa de locos, no? Aquí potser la pregunta és... O sigui, és un mètode com massa extrem, Bueno, això, no? De dir... O sigui, bàsicament, aquí el dubte és si li estàs transmetent por. Clar, Abans de confiança o capacitat d'anàlisi, perquè si transmetem massa por per voler educar i posar el límit, l'entendran molt clar, però es pot girar la truita, dir, m'he carregat de molta por perquè he vist molt clarament el perill, bueno, el tema és, t'has de tallar, clar, el com et tallaràs dependrà de quina situació. Si tu has anat utilitzant
Amb confiança. Un dia tallaràs tot, ens hem tallat i hem tallat moltes vegades. Però si ho fas de manera responsable, doncs igual el tall serà més petit. Ara, si tu no has d'utilitzar el mòbil, no saps la diferència entre un ganivet afilat i un no afilat. No sé què, hi ha un dia que de cop et donen un ganivet afilat i talles, que llavors potser tallaràs. Ja. Però és un tall guapo. D'aquests hi ha molts, oi? Com ens apropem al... I després, res, dues coses. Un diccionari d'anglès. Això té perill? Doncs aquí tenim. Una mica és... Aquest és molt gros. És que em buscava un de casa que era de butxaca. Això aparentment no té perill. Clar, el perill el veiem aquí, però això per què l'he portat? Perquè ella... Un full talla, Un full pot tallar. Sí, això és una tonteria. Ella l'any passat va tenir la sort, amb l'escola d'aquí del poble, de fer un Erasmus i se'n va anar a Polònia. Se'n va anar a Polònia amb 4 alumnes i va anar a casa d'una família polonesa i es van portar un diccionari petitet d'anglès, perquè no en sabia. Aquí hi ha risc. Hi ha risc en una situació en què la teva filla se'n va a l'estranger a casa d'una família que tu no coneixes. Hi ha risc? Sí, que hi ha risc. No? Doncs li vam donar... Ella ho va veure claríssim i nosaltres de casa vam dir, ostres, quina oportunitat, no? És valorar què és el risc, què és l'oportunitat, quin aprenentatge hi ha, quin perill hi ha, constantment ho has d'estar avaluant, no? I l'altre, i aquest és l'estrella, és això. Això sí que té risc, no? És el mòbil, no? Aquests són més nous, sabia. Ara, I es deixa molt fàcilment, no? I té molt més perill. Aquí ens posem les mans al cap i amb això agafa'l, no? I quantes criatures veiem amb el mòbil, no? I aquí sí que hi ha risc. Llavors, què és el risc? No? La meva mare sempre diu, un mal traumatòleg que et arreglarà malament una fractura i te'n recordaràs tota la vida. Un mal psicòleg et deixarà fer com el Michael mateix. Talles, tindràs un tall visible, però si una situació que psicològicament és un repte no està ben emmarcada en un bon context i et pot generar un trauma que serà més difícil d'identificar. I l'altre, bueno, he portat tot el de casa, no? Això és un cinturó de jiu-jitsu, no? Ells dos fan jiu-jitsu, doncs lluitar té risc. Clar que té risc, que pots fer mal, però bueno, quan lluites aprens a lluitar. Llavors, quan aprens a fer alguna cosa, sigui el que sigui, el risc baixa. Si no ho aprens a fer, el risc puja. Això en qualsevol cosa i en qualsevol edat. No mateix, no? Parlar de la lluita sense context, un dia lluitar, doncs potser podràs defensar-te, però potser aniràs a fer mal, et guanyarà la ràbia. En canvi, si tens un compromís de l'autodefensa i de tot un discurs, el dia que potser tens una situació de risc, de lluita, sabràs que el que has de fer és protegir-te, córrer quan puguis, si tens eines perquè ets un crac com el segon, potser defenses d'alguna manera que fas no sé què, però després dius, vale, ja això, no li faré més mal del que li podria fer, i ho faràs d'una manera diferent, amb més responsabilitat, més treball, més... I per part meva ja està. Això és el que volia explicar, ja ho he explicat. I moltes gràcies per estar aquí i per haver vingut a les portes obertes de Follets. És la millor escola que podeu triar. Claríssimament. Us animo a que us hi quedeu. Tengo una pregunta Sí. respecto de eso. ¿Suelen encender cada tanto fuego con los niños? De tant en tant, algun cop, no? Algun cop sí, passava que, bueno, el propietari de la finca fa molts anys va cremar i llavors li té com molt pànic al foc i és un tema del... Sí, aquí l'estrenada, quan fem rituals, sí que fem un foc i tal, i quan anem a pagar el bosc, que no som la propietat de la finca, i l'hivern i tal, solem fer algun foc. Però no fem... Sí, algun any ens hem excedit en fem mostres focs i s'ha de controlar. Però sí, és que el foc és brutal, fas un foc al bosc i tens qui no té ganes i qui vol anar a jugar i tal, doncs tens un cercle de nens allà, així al foc, mirant-lo, explicant contes, explicant històries. Arnau. I no sé si teniu coses o si voleu xerrar una mica. A mi el que més em costa és jo tot això que explicaves, que a la vida a vegades t'has posat a situacions és com que ho he après, però m'està costant molt que els amics o els avis em dic això, vigila quan estic amb els meus pares, perquè és tot el temps, inclús quan va començar amb menjar i amb les cremes que posava i venint, vigila que s'enrotarà.
sí. I em poso nena i em costa molt contenir-me, respirar, però no, hi ha vegades que no sé com gestionar-ho, m'enfado molt veure que aquesta alerta constant dels avis no sé gestionar-ho bé perquè Quan facis la ja naula, els explico, però és que vull que ella s'hi posi, és això, no et caurà per la parlant d'embrutar-se. Clar. I no sé com gestionar-ho, perquè hi ha dies que al final acabo en quan bronca. fas la naula escorpí, És molt... si no es fa. Clar, jo aquí el que he intentat era Perquè t'has que venir intentar dir, No. o sigui, si s'està generant una bona relació, un bon vincle Pues la amb borda. els avis, intentar prioritzar aquest bon vincle i haver de cedir amb algunes coses de criteris que potser... No és aquesta la Però, bueno, clar, entenc que és un diàleg i un debat, no és fàcil. Però, bueno, també fer-los veure, de dir, pues sí, s'estan embrutant, sí. En veritat la naula No? I- Hay que hacer una escuela para abuelos. que podría funcionar muy Sí, bien. sí, sí, seria estupendo. Escuela piénsalo. A mi em passa també que la meva mare sempre és vigila que tal, un dia va arribar i s'havia fet una fractura en un dit. Senta per aquí, I el Guim, que és molt espavilat, la va veure i diu, que t'has fet mal? I diu, sí, diu, pues vigila. No? Com vulguem dir, ara vigila tu també, que tu ja ets gran i mira què t'has fet, saps? Clar, clar, clar. Entres, vale? Sona a cantar. A dins. Sí, aquí pots ser dins. Sí. A dins pots o estar dins o puges per aquí. Vale? Per aquí dins. Per aquí dins, vale? Perquè ets forat aquí. Llavors, aquí hi ha baranes que... Quan ells alhora hi han posat límits en els seus, perquè jo recordo ma mare dir-li a la meva àvia, escolta, no li facis o no li fotis al llit sempre, no sé què, saps? Vull dir que, en canvi... Hi ha un moment de reordenació dels rols. Sí, ja, sí. D'alguna manera, ells han d'assumir que ja no prenen algunes decisions i tu has d'aprendre a dir-los. Sobretot si tu estàs davant, perquè mira, si tu no hi ets i ells estan... Clar. Mira, jo no veig, no Clar. sé, no veig, i endavant, No, el que vulgueu. Però quan tu estàs davant, Clar. a vegades per això... Mireu. Llavors, tu ets per aquí, vale? I també està bé que vegin diferents tipus de referents, no? Sí. Perquè potser pues, en la parella, no? Tu amb la teva parella, és la teva parella perquè pot ser que estés més d'acord en com fer les coses, etc. I quan veuen que hi ha algú que ho fa diferent, pues jo també trobo que és enriquidor. A més, jo tinc un amic historiador, el Carles, que deia els nostres avis és una generació que va sobreviure, els nostres pares és una generació que ha viscut i nosaltres fem alguna més que és com quan despertar conscients i no només viure, sinó viure com volem viure. Llavors, trenquem moltes coses, no? A nivell de tot tipus. És que no volem veure la criança diferent, però la manera de viure l'habitatge també, però la comunitat també, no sé què, però el consum, el que consumim també. I al final tenim 50 guerres allà obertes, hem de prioritzar quines són més importants per nosaltres i sobretot tenir la humilitat de dir les coses van més lentes. O sigui, a mi m'agradaria, no? El meu ego em diria, jo vull canviar-ho tot per mi ara, pels meus fills, i que això canviï per sempre, i hi ha una cosa que és entendre que la vida va més lenta i que potser els teus pares ens donen algunes coses no, i és igual que la vida i no passa res. I probablement els teus fills d'aquí uns anys et diguin, papa, mama, no teniu ni idea de com s'han de viure les vides i també ens ensenyaran. Vosaltres en relació al risc, Quines peces són? prendre molta consciència d'això. 3 quadrats, 3 triangles allargats i 3 triangles i 4 triangles normals. S'hi ha fixat molt. 4 triangles. Això fa un cub o no, Marcel? Ell de seguida, quan sembla que no fes un va cub, començar a explorar, això, no? M'he sentit molt identificada amb Això ho feia Ainhoa Amat. i estaves al parc i tu veies un grup de netejar, cosa que també de 0 a 3 moltes vegades és difícil trobar nens al parc perquè tampoc estan adaptats per ell, no? Exacte, això quina figura fa? Quadrat, triangle o i clar, romà? hi havia estructures i ell volia posar les estructures i tu veies famílies o veies avis i àvies que estaven al parc que t'interpel·laven directament. Ai, no, estic aquí, soc la seva mare, confio en el meu fill perquè sé que ell controla. O sigui, em té molt tranquil·la veure'l pujar una estructura perquè, i ara que ja ha començat a caminar, és que està pujant la mateixa estructura des de fa 10 mesos, no? Potser està. Clar, llavors és com ens dona molta tranquil·litat perquè a més sabem que no és un nen imprudent, sinó que tenim aquesta sort que a sobre és un nen prudent i que abans de llançar-se pel tobogan primer tirava pedres i veia que per allà es podia baixar i va dir, provaré de baixar jo. Llavors ha baixat el tobogan, no?
I això dona una molta tranquil·litat, no? I jo intento ser molt conscient, en lloc de vaticinar el risc, no? Jo li explico que alerta que aquí has de posar bé els peus perquè pots caure. És a dir, i sé que a nivell de llenguatge ara estem en un punt que no pots tenir, evidentment, el que puguis tenir amb ella, no? Però abans els límits eren molt físics, ara continuen sent físics els límits, però també ho anem explicant perquè arribarà un moment que aquest diàleg al final serà un diàleg de veritat entre vosaltres. Intentem no vaticinar, és alerta, fixa't on poses els peus, i sí que estem darrere perquè potser que es vagi no balli i llavors es foti de cap de l'estructura, no? I es trenca, una mica trencar. Ara no es pot saltar. Què? Ara no es pot saltar. Sí. Els teus pares t'ho han dit. Vigila que cauràs, bueno, que no es pot li ha explicat ma mare, em deia que vigila que et moriràs, o sigui, si caus per aquí et moriràs. I no veuràs més a la mama, Quina absurditat, perquè et moriràs igual, saps? Vull dir, morir et moriràs igual. 40 anys de tenir-ho aquí, vull dir clar, jo li dic, tu tens un trauma de per vida, una trauma de vida. són traumes que tens i has de lluitar contra aquest dir-li, no? És, bueno, vés en compte. Però sense anar que cauràs. Crec que això té a veure amb el que deia abans el Pau de la comoditat, no? Que en una societat on hi ha molt risc, segurament la mare no diria vigila que et moriràs. O sigui, acompanyaria més altres. Però en una societat de la comoditat on no hi ha risc mai, el mínim risc ens posa en alerta i llavors és com la supervivència, el que deia, no? Com cridem a la supervivència, doncs et moriràs, així saps que no ho faràs, no? Llavors ens tendim llavors a acomodar cada vegada més, no? Trobar l'equilibri de dir, poder viure amb el risc sense la por a morir-se. Sí, perquè és que dir vigila que et moriràs és com dir no visquis que et moriràs, saps? És el mateix. Sí, perquè morir-te et moriràs. Sí, això ja ho sabem. Sí, això segur. Aunque no vigiles. Aunque no vigiles, sí. Bueno, a mi em fa pensar, no?, amb el llibre o sigui, els clàssics, no?, el Tom Sawyer, l'Illa del Tresor, hòstia, aquests llibres clàssics que són d'aventures, que ja no sé si es deixen gaire, però a mi m'agraden. Al final, el que veus és criatures adolescents vivint aventures. I les aventures tenen... doncs passen coses, no? Passen coses a les aventures, no? I al final és a dir, doncs si ens estem perdent el millor, que és viure aventures, no? I els hi posem frens a que visquin aventuretes, no? Aventuretes petites, no? Bueno, i el tema de l'altre dia, uns bombers m'explicaven, no?, de dir, uns adolescents que s'havien molt enfocats amb una torre elèctrica. Puges, llavors passes per la porta al Trencar costat. els límits de manera disruptiva. Després, No vens mai he cap aquí, tancat els vas per límits, aquesta banda d'aquí, que no sé què, doncs ara me sobre una torre elèctrica por ahí, de mitja Llavors tensió, saltes para i que ves no funciona. Llavors, llavors si passes tu la ets porta, capaç passes d'anar aquí, transmetent o els aquí, límits o tomes aquí, i llavors ell sap que les torres elèctriques són saltes i perilloses, temes la piscina. doncs no ho farà perquè haurà assumit els riscos, no? Que ja l'hauran ajudat a créixer amb el tema d'assumir riscos i... Es un cop, sí, porque no veig sis cares. Bueno, Va mirar el tancament, va mirar. No es pot fer un cop amb això. Això no és un cop, però es pot fer. Sí que et moriràs. Bueno, sería la moraleja, ¿no? La moraleja. Vigileu, que os morireu. ¿No? Creo que no sé si la historia. Ya, lo has dicho una vez y ya no hace falta que lo vuelva a decir. Ya está. Y tengo razón. Y sé que tengo razón. Moltes gràcies, Pau. Gràcies, Pau. bueno, Aplaudint sense saber que està aplaudint. si voleu portar tots fanzins. Va mirar. Va mirar. Va mirar. Las miradas de odio, pero de odio, de gente que te mira y te hace. Això he hagut volar, eh? Sí, se mete. La gente que no te conoce de nada. Yo creo que con Yo la miraba con ¿qué pasa? no sé si con algo la gente se permite cierta, o sea, hay tanto nivel de gente que se permite opinar
de marxar, ho dic. De la nada cayendo como Spider-Man, así cayendo a opinar como sobre la paternidad. Hay gente que se permite opinar, pero así aparece de atrás tuyo, crece como un champiñón y dice, acá estoy, voy a opinar sobre tuyo. Jamás. Era fa uns dies em va passar amb l'ordre, uns amics de Nosaltres no volgut anar a fer els avis, hem quedat amb ells, hem de marxar. Jo no ho he volgut. que m'apassiona la muntanya, que saben que amb la Sana he anat amb el porter a fer excursions, a la camina, llavors aguantar més, ja porto una miqueta i fem canviar com estan cantant un pont, per anar al Pirineu, Aragonès, doncs aquí s'ha apuntat al camp i jo dic, jo m'apunto, l'únic que potser hi ha dies que faig plan B, perquè si ja em puc fer de 10 quilos, ja em fem de 600 metres, jo ja m'esgoto molt. Llavors, com mirarem, potser dos, que són amb els Allò que m'ha inventat jo. Bueno, tu l'has, en realitat el canyó més fort. I llavors les persones estan aquí per així. una forma que ja no tant com a la primera. ¿Has pensado que es un sitio para ir? Yo pensaba... Es el sitio, yo me lo pensaba y es el sitio. Por eso voy. Vull anar, que em ve de gust, que és el meu lloc i el que vull que estigui la meva filla, perquè convisqui amb les muntanyes, aquestes muntanyes, passi sempre aquí. I em vaig sentir superinterpel·lada perquè deia, m'estàs dient? O sigui, sort que els altres van dir i tal, però justament aquesta ostensió em deia, m'han dit que no era el lloc per anar, perquè aquesta obertura,